que l'Ajuntament posi més horts a disposició de la ciutadania, perquè hi ha molta llista d'espera, hi ha alguns barris que no tenen horts i pensem que els horts són molt interessants, ja ho hem dit altres vegades en aquest plenari, per la ciutadania i per la ciutat, i Olot és un model en aquest sentit, perquè en té molts. Li he intentat traslladar de dir aquest creixement que vostè a vegades ens demana, tot i que Olot, ja ho ha dit, és de la ciutat que té més horts municipals, no m'ho vull equivocar, però uns 380 aproximadament, aquest creixement que quan el puguem fer i el puguem afrontar sigui amb aquestes garanties de supervisió, de control, de qualitat, notem una millora espectacular, per exemple, quan hi puguem posar punts d'aigua i això és una millora que jo penso que quan anem pensant en noves zones hem de pensar-les en zones que estiguin ben fetes perquè és que després ens porten molts menys problemes de bidons, de terres mosquiteres que a vegades no estan del tot ben posades, tots aquests elements, no? Em sembla que són importants que els anem treballant amb prudència per no fer un creixement en zones que després ens portin tots aquests problemes que no volem.